Bé, bé, bé. Sobretot content per estar aquí avui, perquè avui és això, fa un any que just avui m'operaven aquí, al Broggi, i estic com ho veus. Sí, molt, Estàs? bueno, fet una punxadeta per les anàlisis, però Molt molt bé, bé, estic estupendo. confio. Bueno, perquè em vaig comprometre amb el doctor Barrios en el seu moment i perquè crec que allò que diuen en castellà, no ser agradecidos de bien nacido. Llavors aquí doncs em van tornar a salvar la vida per tercera vegada i que menys que venir i fer, bueno, pues, compartir un ratet amb la penya d'aquí, no? Molt bé. Sigui, jo convisc amb la malaltia, però jo, el que em dedico és a viure, no a lluitar, no? I bueno, doncs em dedico a la música, que sí que diguem que la vida és una cosa que m'ha ajudat, perquè m'ha servit per expressar el que sento, el que penso i tal, i no ho sabria fer d'una altra manera que no fos així, no? Però en general el que ha sigut per mi és un tio molt afortunat, perquè vaig néixer amb aquesta vocació, la vocació de la música, de fer cançons, de tocar, i és el que em dedico, no? Pues mira, aquest, vale, i Estoy aquest. vivo, estoy vivo. Perfecte. Vale? Molt bé, moltes gràcies, Pau, i De res, a seguir amb molt de així amb gust. aquesta energia. Gràcies. Gràcies. Senyor.